Gent del Port, Barcelona 1980, és una exposició fruit de la intuïció d'en Xavier Martí Alavedra. A finals dels 70, aquest fotògraf va fer un treball per documentar quina vida es feia al port de l'època. El treball va estar guardat durant dècades abans de veure la llum. Li donen un valor perquè molta gent té les imatges encara records del present, no? I al veure-les hi ha un retrobament d'una època que va ser, com deia abans, bastant interessant, no? L'exposició es compon de 32 fotografies fetes entre 1981 i 1983. Està dividida en tres àmbits, però sempre amb l'element humà com a protagonista. Una està dedicada a la gent que em vaig trobar en forma de retrat, després la recerca de l'oci que hi havia en la zona del port i, d'altra banda, els treballs que se realitzaven. La mostra, guardonada amb el Premi Bonaplata Especial del Patrimoni l'any 2012, es podrà veure a la Facultat de Nàutica fins al 20 de març.